Sant Andreu celebra el Dia d'Andalusia amb més activitats que mai. Comencem el 24 de febrer amb una carpa andalusa, amb música i ball, i una missa rociera. Diumenge continuem amb les activitats a la carpa andalusa, a la zona de pícnic, i al migdia gaudirem d'un potaje popular. Clourem amb el tradicional festival de ball al Teatre Núria Espert. T'hi esperem!